Avui ha mort Soletura. La tristesa que sento és intensa, profunda. Soletura ha estat un exemple constant de compromís amb la democràcia en Catalunya. Va ser pare de la Constitució i un dels redactors del nostre Estatut de l'any 79. Els nostres textos fonamentals tenen la seva empremta i la seva ploma. Lluitador antifranquista, compromès des de ben jove en la lluita per la recuperació de les nostres llibertats democràtiques i nacionals, un dels nostres primers representants democràtics als ajuntaments i a les Corts, ministre de Cultura, parlamentari brillant, home de consens, polític admirat i estimat. Sento que amb la seva mort perdem un dels nostres referents morals més importants. El buit que deixa és enorme i ningú ni res no el podrà omplir. Vull traslladar tot el meu afecte i el meu condol a tota la seva família i a tots els seus companys en la vida acadèmica, pública i política. Jordi Soler no era només un dels nostres, era de tots. La seva figura no és patrimoni de ningú i ho és de tots els demòcrates i catalanistes. Aquesta és la seva grandesa, aquest és el seu exemple. Només puc dir que Catalunya i la política estan de dol, que els demòcrates perdem una de les nostres veus més clares i nítides. Animo els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, a totes les forces polítiques i institucions del país, a retre un sentit i generós homenatge a qui va fer de la política l'ètica del compromís. Ho ha estat fins i tot després de la seva mort, mostrant un cop més la seva generositat. Ha mort a pocs dies de commemorar un cop més el Dia de la Constitució. El meu homenatge i el meu sentiment serà mantenir viu el seu esperit. En els darrers anys va ser presoner d'una malaltia cruel, però nosaltres mantindrem viva la seva memòria i no l'oblidarem. Precisament per això crec que interpreto el sentiment de respecte i admiració del poble de Catalunya vers la seva figura i el proper dimecres proposaré al govern que li atorgui la Medalla d'Or de la Generalitat a títol pòstum. Jordi, et trobarem molt a faltar, però ens queda el record del teu somriure franc, contagiós, sempre tan acollidor. Descansa en pau.